Hola, amics i amigues de dues banderes. Som en David Carlos i avui us venc a presentar la pel·lícula de les festes de Sant Joan. He trobat a dient fer aquesta presentació perquè per jo és un vídeo especial. Per primera vegada faig una pel·lícula de les festes de Sant Joan. Sempre havia fet fragments i sempre havia fet trossos i avui, per primera vegada, us presentaré la pel·lícula de les festes de Sant Joan del 2015 al 2019. És un recull de les millors imatges que he gravat des d'aquests darrers 5 anys, i n'hi ha qualcuna del 2011 per donar un poc més de continuïtat en el vídeo. No? Començam amb el primer toc de Fabiol i acabam amb quan anem a deixar que sí senyor. El darrer toc del dia no graf, fa 5 anys que no el graf. Totes les imatges són meues, estan gravades des de baix, estan gravades al costat vostre, no tinc cap privilegi, no tinc el suport de cap administració, no tinc el suport de cap empresa, tot ho faig jo, gravat meu, està editat amb el meu ordenador, que m'ha donat bastant de problemes i he tingut de publicar aquest vídeo més tard de com m'ha agradat, però bueno, espero que us agradi. Aquest vídeo és com una segona part. Ja vaig fer els darrers 5 anys del dia del B. És com una continuïtat. Segueix el mateix estil. I, bueno, que per acabar vull agrair a vosaltres el vostre suport, que sé que mireu els vídeos, i a la meva família, que té molta paciència en jo, i els meus amics també, que sempre vaig darrere en la càmera mos. A lots, que passeu les bones festes de Sant Joan a post, esperant que siguin les darreres amb coronavirus i bueno, gaudir de lo que hi ha.